Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un pas definitiu per a solucionar la falta d'aigua potable a Palma de Gandia. 700 persones recolzen la candidatura de Juan Martí a presidir les Falles de Gandia. El problema de falta d'aigua potable a Palma de Gandia fa ja el seu primer pas definitiu per a solucionar-se. La Mancomunitat de Municipis de la Safor aprovava ahir per la vesprada, en un plenari extraordinari, l'adhesió de l'Ajuntament de Palma de Gandia al sistema en alta del subministrament d'aigua potable, que actualment proveeix a 13 pobles de la comarca des del Pou de Villalonga. Recordem que l'11 d'octubre l'aigua de Palma de Gandia es va declarar no potable. Des de que va començar esta situació, el govern municipal ha reivindicat esta adhesió a la xarxa d'aigua de la Mancomunitat com l'única opció viable per a poder proveir-se, que finalment era aprovada ahir. Ara queda escometre les obres perquè es faça una realitat i de moment seguiran amb el repartiment d'aigua embotellada. Jornada clau per a que la societat prenga consciència d'un greu problema per a moltes persones. Avui és 12 de desembre i es celebra el Dia Mundial de la Disfàgia. L'objectiu essencial d'esta data és donar a conèixer un trastorn que afecta un percentatge important de la població. Recordem que la disfàgia és la condició mèdica que causa dificultat o impossibilitat absoluta al moment d'empassar aliments sòlids i líquids. Ens hem acostat fins a la consulta de la logopeda Marta Lull, que ens ha aportat la visió d'una especialista establerta a la Safor. Doncs la disfàgia és un trastorn de la deglució que el que passa és que els pacients que tenen aquest trastorn no tenen ni la força ni la coordinació en els músculs que es necessita per a poder tragar correctament. Aleshores, molts pacients tenen dificultats per a tragar sòlids, per a tragar líquids, i la gent que té dificultats per a tragar líquids, en aquest cas disfàgia líquids, necessita espessar l'aigua per a poder-se-la beure. Perquè moltes vegades, si una disfàgia no es tracta, el que pot passar és que hi haguin broncoaspiracions i que el menjar o el líquid se'n vagi cap als pulmons, i en casos més greus poden tindre ofegaments. Quan existeix la disfàgia, el procés deglutori es torna molt difícil i complicat i pot inclús obligar a pacients greus a buscar vies alternatives per a mantenir una nutrició bàsica. En aquest sentit, també hem tornat a recordar el cas de Núria Jordà, que en altres ocasions ha passat pel nostre magazín per explicar-nos el dia a dia d'una persona que pateix disfàgia, com és ella. És com que total, sí, és una cosa que està incorporada ja en el dia a dia. Al principi, potser sí que és de veres que costarà un poquet més. Jo, per exemple, em vaig adonar que no em podia rentar els dents, no em podia dutxar normal, perquè al rentar-me els dents em ficava recta i la pasta de dents i l'aigua que quedava en el que és del cepillo es tirava cap arrere i jo m'ofegava. Unes 700 persones, segons l'organització, es reunien ahir en Foment en l'acte de presentació de la candidatura de Joan Martí, faller de la Falla Plaça Prado de Gandia, a president de la Federació de Falles de la ciutat. La periodista Maria Fuster conduïa l'acte en el qual Joan Martí va presentar al seu equip, encara que la presentació oficial davant el Congrés es durà a terme entre el 23 i el 24 de març, en compliment de l'article 34 del reglament de la Junta Local Fallera. Martí va expressar el seu desig de rescatar la figura del delegat de Falles buscant enfortir la comunicació entre la federació i les comissions falleres. Un altre dels eixos d'aquesta candidatura és la intenció d'incrementar i projectar la imatge de les Falles de Gandia, convertir-les en un referent fora de les nostres fronteres, i a més Joan Martí pretén donar la importància que es mereixen als monuments fallers perquè milloren en qualitat i siguin un atractiu per als visitants. En la web radiogandia.net tenen la relació completa de persones que formen aquesta candidatura fallera. Nosaltres estem superorgullosos de les nostres falles.
L'Ajuntament d'Oliva, en col·laboració amb els centres educatius, han planificat per als pròxims 6 anys la cessió d'espais educatius per a dur a terme el programa Olivia Oliva Concilia, una iniciativa que té l'objectiu de garantir un servei públic i gratuït de conciliació familiar durant els dies no lectius del transcurs escolar, vacances i període estival. Després de diverses reunions entre l'Ajuntament i els centres de la localitat, avui el Consell Escolar Municipal d'Oliva ratificarà este calendari. Ens hem reunit amb els directors de les escoles, l'alcaldessa, jo i el Departament de Benestar Social, i en aquesta problemàtica que tenien, que no hi havia disposició dels espais públics en els centres per a fer totes les activitats de conciliació laboral i familiar dels xiquets i xiquetes de la nostra localitat, en el qual ja hem fixat un calendari per als 6 pròxims anys, que cada any sols un centre acollirà totes les activitats de la ludoteca, els tallers i l'escoleta d'estiu, i l'Ajuntament, doncs, per la part nostra, no va haver cap problema per a que estiguem ahí ajudant-los en tot el que necessiten. Segons ha afegit el regidor d'Educació, Mario Vidal, el primer centre anfitrió de les activitats de l'Olivia Oliva Concilia serà el de Santa Anna per al que resta de curs. A més d'esta qüestió, el Consell Escolar Municipal també nomenarà avui els nous càrrecs de la Comissió d'Absentisme Escolar. L'objectiu d'este organisme és marcar les pautes per a reduir les xifres d'absentisme escolar a la ciutat, que segons indica el regidor d'Educació, són de vora el 70%. Moi Motor es convertís en un dels 5 primers concessionaris d'Espanya a comptar amb el nou model de la marca xinesa Omoda. Avui s'ha revelat el secret. Durant uns dies hauran vist circular per Gandia un cotxe camuflat perquè era part de la campanya de Moi Motor per a presentar el seu nou model Omoda 5, una campanya que, segons Javier Moi, CEO de Moi Motor, ha sigut tot un encert. Y la verdad que tiene una repercusión bárbara. Nos hacía muchísima ilusión el lanzamiento de esta nueva marca y queríamos hacer algo singular, que nunca antes hubiera hecho ni en la ciudad o incluso a nivel nacional. En l'arribada d'aquesta nova marca de cotxes a Gandia, Moi Motor posa a la ciutat com a referent perquè es tracta d'una de les primeres d'Espanya en la qual es comercialitzarà. Para nosotros es muy importante seguir apostando por la movilidad del futuro y esto claramente lo es, dentro de nuestra política de democratizar la movilidad. Es la primera apuesta nuestra, van a venir otras muchas, porque bueno, vamos a seguir adaptándonos a los cambios tan rápidos que están ocurriendo en el mercado con el tema de digitalización y de entrada de nuevas marcas, y es para nosotros una gran alegría que esto ocurra en la ciudad de Gandía y arrancar. Os puedo decir que inicialmente vamos a ser 30 concesionarios en España y somos de los primeros 5 de España, es decir, situamos a Gandía dentro del mapa digamos, de la economía nacional. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha estat present en aquesta presentació i destacava l'orgull de tindre a la ciutat empreses que aposten per la sostenibilitat i la innovació. Ya sabéis que nos gusta presumir de empresas con implantación en el territorio, que crean puestos de trabajo, que generan riqueza, y en estos tiempos la contribución de las empresas al fortalecimiento de la economía y de la sociedad no solo es importante, yo diría que es también imprescindible. Yo quiero agradecer a Moi Motor, como decía, la apuesta y también su apuesta de empresa por marcas nuevas y modelos nuevos que van a permitir generar más puestos de trabajo en la ciudad, y eso siempre va a tener el apoyo de este gobierno y de esta administración. L'Omoda 5 és un híbrid amb tota mena de prestacions i quant a estètica destaca per ser un SUV, una línia pensada per al públic jove i esportiva i que arriba al mercat amb un preu d'eixida de 24.900 euros. A més, un altre punt a favor, la manufactura serà espanyola, concretament es fabricaran a Barcelona. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.